El sector de indumentaria presenta a Tawi un estudi que valora el impacte econòmic i laboral. En ell s'han analitzat els indicadors econòmics dels exercicis 2019 i 2020, quantificant la repercussió de la Covid-19 sobre el mateix després de la suspensió de les falles de 2020 i la cancel·lació de les falles 2021. Aquest informe replega els datos econòmics de les facturacions de l'any 2019 i del 2020 i se pot posar de manifest que aquest sector està en un carreró sense eixida, en uns números lamentables, dramàtics, que poden portar a la pèrdua de centenars de llocs de treball i sobretot en els indicadors de facturació. La facturació del sector de la indumentària en 2020 ha minvat al voltant del 91% respecte al 2019. En canvi, els costos també s'han reduït, però continuen sent elevats per als mínims ingressos existents. S'arriba molt tard, però encara estan a temps per a poder lluitar per algo que és nostre i per algo que tenen l'obligació de lluitar, que és la nostra indumentària, mils i mils de postos de treball, mils i mils d'euros i moltes persones que estan tancant la seva forma de guanyar-se la vida en un ofici que no tenen el perquè de tancar, quan que això ni han possibilitats de poder-ho substentar. Por el momento hemos contabilizado 17 tiendas, desde luego es que es un número abismal y a partir de marzo desde luego ya han estado hablando conmigo que van a cerrar otras tantas. Esto es lo que no se debe de consentir. Realmente lo tenemos muy mal porque como hemos estado apuntando quedan 7 fabricantes sederos y volver, o sea, aguantar un año más como el 20 va a ser imposible. Per això és prioritari impulsar i reivindicar iniciatives que contribuïsquen a assegurar el manteniment de la tradició sedera valenciana i protegir la indumentària com a element essencial de l'espai cultural de les Falles.